En aquest programa viatgem a tres comarques de la província de Tarragona, el Baix Camp, el Baix Ebre i el Montsià. Tota una explosió de sensacions. Arribem al càmping Ametlla. En Jordi i les seves dues filles, la Judit i la Laura, enceten un nou dia amb molta filosofia esportiva. Ens anem a fer el GR, un tros de la ruta del GR que passa per aquí, per l'Ametlla. Bon dia! No passaré molta calor avui. Dic, la Roca estava aquí o era més endavant? Bueno, doncs anem per sobre. Vinga, nois! Vinga, nois! Vinga! Bueno, hi ha moltes grans rutes i la que estem fent és una que voreja tota la costa. Et pots pujar des de Càdiz, des de baix, des de... Fins i tot arribar fins a França. Clar, això recorda un paratge de les Illes Balears, perfectament, perquè just els escarpats, els acantilats, tota aquesta zona tranquil·la, sense urbanitzar, que no hi ha ningú. Molt maco, a mi m'encanta, estàs tranquil·let, és com una casa així privada. L'esperit així aventurer, de descobrir coses noves i... Nada, sí, doncs conèixer més el territori. Anirem a fer una ruta per veure tonyines. Es diu Tuna Tour. Sí. I és una ruta amb un catamarà per veure tonyines i ballar-te amb les tonyines i tal. I ens feia il·lusió fer-ho. I no, aquest diumenge, doncs... Hem arribat a la piscina de les tonyines, on tenim els petitons. Els petitons, els petitons, sí, sí. Els petitons. La tonyina vermella és completament inofensiva, vale? No es poden tocar, és que no podreu tocar-la, si no reflexos molt grans. No es deixen tocar per res, per res, per res. Bueno, heu de tindre en compte que aquest tipus de peix pot arribar a 600 quilos i uns 4 metres. Mare meva. Vale? Aquelles piscines en tenim doncs, uns 400 dintre de la piscina, que ronden els 200-300 quilos, i fan 2 metres i mig. Ens hem de posar aquí. I tant, no hi ha cap inconvenient. Per un jardí com qui camina per un bosc i buscaven al mar una imatge brutal que amagués que aquest viatge només és un resultat. Que costa expressar-ho en paraules, o sigui, és algo que no es pot descriure, és una experiència que fa tindre molt de respecte cap a la natura, perquè és algo que et supera. Mare meva. Impressionant. Impressionant. Una passada. La millor experiència marítima que he tingut en la vida. És increïble. La potència que tenen, la velocitat... Activitats n'hi ha moltíssimes, i llavors al final decideixes qui participar o no, quines participar, i anar compaginant les teves escapadetes, sortides que anem fent, amb també uns dies de tranquil·litat, no? I bueno, està molt bé. Mira, aquest càmping està situat a un espai d'interès natural, de Santes Creus, llavors tot això implica una responsabilitat en tot que és elements constructius, de cromatisme, de pedra i sobretot del tema de vegetació. Tenim totes el que són arbres i espècies arbòries i d'alguna manera intentem respectar el que és el territori i que el càmping passi el més íntegre possible dintre del territori.